La esquerra independentista de les comarques del Camp hem decidit convocar aquesta concentració avui aquí per mostrar el nostre rebuig per les detencions que hi ha hagut al llarg del dia i que de fet les estan traslladant a Madrid per tal que declarin davant de l'Audiència Nacional. La desobediència és l'únic camí, ni rei ni por. Els Mossos d'Esquadra han jugat de nou. Han forçat la màquina de la repressió política. Interior calla. L'Audiència Nacional se'n congratula. I des de l'esquerra independentista mostrem tot el nostre suport a les tres companyes detingudes i traslladades a Madrid, així com a les altres que encara no han estat arrestades pels Mossos. N'exigim el seu alliberament immediat, i no perquè creguem que l'Estat hagi de reconèixer que la crema de fotografies del rei és un acte de llibertat d'expressió. No és el nostre problema que l'Estat espanyol sigui patològicament antidemocràtic i repressor i actuï des del seu fonament franquista. Exigim la llibertat a les nostres companyes perquè ho hem fet sempre, que l'Estat invasor opera en contra de les que lluiten per la llibertat de la nostra terra. El delicte real, ser independentistes. Els Mossos d'Esquadra actuen sota l'acord tàcit entre els governs català i espanyol que els empara per dur a terme accions d'ofici, sense ordres prèvies, per reprimir l'independentisme català. Un acord que conflueix en interessos comuns per tal de frenar els que estem posant el dit a la nafra, els que assenyalem la feblesa del procés i dels que, en definitiva, estem fent real la independència amb les nostres accions. Nosaltres desconnectem d'Espanya, desobeïm, desacatem, perquè nosaltres ja som lliures. No tenim por ni acceptem reis. Bé, ara el Santi Fortuny, membre d'Endavant, farà un parlament i després el Jordi Martí, membre de la CUP, en farà un altre. Bona tarda. Poc queda dir, després d'aquest manifest que s'ha dit, que ha expressat les idees bàsiques que anava a exposar jo també. Bàsicament, recordar que aquí a Tarragona, l'any 2008, vam patir un cas similar, idèntic, on ens van citar també a l'Audiència Nacional. En aquest cas vam anar a declarar aquí a Tarragona per solidaritzar-nos amb les companyes de Girona que als voltants de l'11 de setembre, amb una visita del rei Joan Carles, van cremar unes fotos del rei. Vam mostrar la nostra solidaritat i ens van també citar a l'Audiència Nacional perquè aquí a Tarragona vam emular el mateix acte solidaritzant-nos amb elles i vam cremar una foto del rei Joan Carles. Més endavant, al Camp, una altra persona que també va mostrar el seu suport amb la persona, en aquest cas era jo, representant de Tarragona, també va ser citada a l'Audiència Nacional. Per tant, aquí al Camp de Tarragona hi hem tingut dos casos idèntics al que ara mateix, avui, any 2016, 8 anys després, ha passat a Barcelona i a Manresa. 4 companyes, perquè sabem que ja la quarta, Roger de Manresa, ha estat detinguda, seran portades a l'Audiència Nacional a declarar perquè s'han negat a anar a declarar quan van ser citades. Per tant, és un delicte de desobediència i les portaran a declarar i demà a les 9 del matí hauran de declarar. Volíem fer 3 reflexions ràpides que sortien també molt ben expressades al manifest. La primera, a l'any 2008, tota la investigació que va començar a Girona va ser duta a terme pels Mossos d'Esquadra actuant d'ofici. A l'any 2016,
8 anys després, en ple procés sobiranista i segons les promeses a uns 8 o 9 o 10 mesos del referèndum, els Mossos d'Esquadra, una vegada més actuant d'ofici, perquè ho hem de dir d'ofici, perquè això és l'important, i han actuat per voluntat pròpia per criminalitzar-nos, ens han detingut i portat a l'Audiència Nacional. I això ens ha de fer pensar que no hem d'entendre ni podem tolerar que se'ns demani pau, calma, pacte, unitat i anar juntes amb aquelles que són les responsables d'aquest cos que actua d'ofici contra independentistes. Això no ho podem tolerar i ens ha de fer reflexionar quines passes estem fent. Segona, també sortia el manifest, el caràcter antidemocràtic de l'estat espanyol que portem denunciant en totes les concentracions que hem fet, antidemocràtic i de classe. No s'ha jutjat a ningú d'Endesa per la dona morta a Reus, ni s'ha jutjat a cap d'aquests polítics que no paren de sortir, o aquests empresaris com l'Amancio Ortega, que va sortir l'altre dia, que és un corrupte declarat. I a nosaltres se'ns porta l'Audiència Nacional. I tercera, i acabo, la desobediència com a única eina per assolir precisament aquesta independència que tant parlen aquests polítics que estan al capdavant d'aquest govern, que està al capdavant dels Mossos. O desobeïm totes i tots i exigim o demanem als nostres cossos i als nostres treballadors que ho facin, i som pedagògics amb això, amb la desobediència, o no aconseguirem la independència dels països catalans ni cap pas que ens porti cap a aquesta. Sense desobediència no hi ha independència, solidaritat amb les companyes detingudes. El 1968, amb aquesta ciutat, es va intentar llançar el retrat del rei per la finestra i no es va aconseguir. En canvi, sí que es va aconseguir a Reus. El 1931, a Valls, es va agafar el retrat del rei i es va tirar per la finestra, pel balcó de l'Ajuntament. I el 1936, aquí ja no es podia tirar perquè no n'hi havia. Avui n'hi torna a haver. Però n'hi ha alguns que, com aquest, són de paper, amb fotocòpia, que mereixen, com a mínim, investigació i intenció de presó per a les persones que els han cremat. Igual que va fer el Santi fa ara 8 anys, igual que va fer el 1931, igual que el 1868, avui som aquí per cremar un retrat del rei i per proclamar, evidentment, a partir d'ara també, la república de cada un de nosaltres, no la d'Ikea, sinó aquella que comença precisament amb l'obediència personal, aquella que aquí s'ha experimentat altres vegades. Recordem, com fa 20 anys sortim d'aquesta plaça acompanyant els insubmisos que tornaven els diumenges a la presó, perquè precisament havien desobeït i havien de tornar a dormir a la presó durant tota la setmana per tornar el cap de setmana a sortir i tornar una altra vegada a la presó. Ells van guanyar perquè van posar el cos, i és per això que ara han de posar el cos. I posar el cos vol dir així, a cara destapada, amb el nom complet i, si volen, fins i tot amb el DNI. Perquè això que estem fent és acte de desobediència que vol ser massiu i que serà massiu. I quan sigui massiu, està claríssim que no podrà aturar.
Bé, moltes gràcies a tots i a totes per haver participat en aquesta concentració de rebuig a les detencions. Com sempre, estirem atentes a futures detencions, que segur que n'hi hauran, perquè ja sabem que a mesura que avanci el procés cap a les nostres llibertats col·lectives, òbviament la repressió s'accentuarà. I res més, moltes gràcies de nou i ja ens veiem a les properes. Com fer caure espigues d'or.